festival amb tot el que comporta com a plataforma. El primer que li diria és que no li doni importància a això, que faci el mateix que sap fer. Està aquí per algú, l'han cridat per algú. I un artista novell és el que encara té menys que perdre, ho ha de guanyar tot. Que faci això, que sigui ell. I que intenti ser com més ell, millor. Tot aplicant aquest consell, el Mark O'Callaghan debutava al Sonar 2013 amb el seu projecte Coàgul. Abans de marxar del recinte, van parlar amb ell de com anava fent camí en el món de l'electrònica. Des del principi, des del primer que vaig fer amb Coàgul, era molt de dir llibertat absoluta. Què és el que en el estaries absolutament... Series honest amb tu mateix, absolutament. I doncs, vaig començar fent això, que després va anar mutant. Ja tira cap a alguna cosa més melòdic, sobretot per l'element veu, per la campana i per tota l'aura general que té. Tot plegat busco com accés que porta a una espècie de catarsi. Me parecía una propuesta experimental y aparte también me interesa un poco apoyar la parte local, ¿no? Porque también es un festival como muy internacional y me interesa saber cuál es la escena nacional tanto en Cataluña como el resto del Estado español. Ja fa un parell d'anys que Coàgul fa concerts per Barcelona, però sempre toca llocs petits. I llavors avui em crida molt l'atenció el fet que toqués a part del Sonar en un lloc tan gran. La gràcia de la seva proposta és la visceralitat i crec que vamos, anant perfecte els mitjans que ha disposat aquí. Si fos a Kraftwerk, pues, tothom esperaria una cosa, no? Però com el ser més desconegut pues, és com que tot val més. I cadascú ho haurà viscut com ho haurà viscut. Jo per mi mateix estic molt satisfet.